Fa 2 anys que s'està treballant en el Tastum, la primera mostra gastronòmica de Vilaseca. Organitzada pel Patronat Municipal de Turisme, vol apropar a tots els assistents la gastronomia i els vins de tota la demarcació de Tarragona i es fa amb uns objectius molt clars. Promoure i posar en valor els vins i la gastronomia del nostre territori com a motor de promoció del producte de proximitat i de cohesió social. Per donar a conèixer els valors que incorporen el vi i la gastronomia de proximitat com a producte fresc de qualitat, sostenible i vinculat a l'alimentació saludable i a la dieta mediterrània. En aquesta nova mostra hi participaran les 6 denominacions d'origen del sud de Catalunya, amb una vinícola i 2 cellers per cada DO. També es posaran en valor 8 aliments de la zona, on diversos cuiners els interpretaran de diverses maneres en un espai de show cooking, que entre d'altres hi participaran els 4 dels 5 cuiners de la demarcació que tenen estrella Michelin, encapçalats pel vilassecà i padrí d'aquestes jornades, Eduard Xatruc. S'ha plantat un arbre, no?, que ara és cada any anant-lo regant i cada dia perquè el Tastum es converteixi en un esdeveniment de referència a la província de Tarragona i que serveixi doncs, per donar a conèixer tot el que hi ha que és molt bo a casa nostra. Des d'aquest divendres i fins diumenge, la gent podrà tastar, degustar i catar a la zona dels jardins del Castell de Vilaseca en unes jornades plenes d'activitats i també de música.